Molt benvinguts. Avui l'equip de País en Ruta es troba a Begur, a la comarca del Baix Empordà. Municipi amb arrels indianes i un patrimoni cultural i arquitectònic per descobrir. Doncs sí, visitarem racons idíl·lics i descobrirem per què Begur és autèntic tot l'any. I per descomptat no marxarem d'aquí sense trepitjar les seves platges i cales. Que per cert, mullaràs els peus, no? Em sembla que no ens hi podrem resistir, Albert. Bé, de la part de gastronomia coneixerem a fons el peix de roca d'aquesta comarca baix empordanesa i veurem tots els seus restauradors quines receptes en fan. I de la mà de Girona Excel·lent coneixerem l'ampli ventall de melmelades que ens ofereix el Museu de la Confitura i amb Grau Online tastarem un bon rom cubà. M'encanta. I a més acabarem amb música, perquè avui ens presenten disc el grup Bipolar, un grup empordanès que ens presentaran el seu nou disc que es diu Fènix. Albert, tenim tantes coses a fer que et sembla si comencem? Doncs País en Ruta obre les maletes aquí a Begur, a la comarca del Baix Empordà. Comencem? Som un país en ruta, viure aquí és un...